Gràcies, Victòria, i molt bon vespre. Aquí fa olor a les Illes Balears. I un senyor a menys des de Madrid, de casa seva, si se troba aquí a l'estand de Mallorca i Menorca de Madrid Gourmet. Aquí hi ha productes molt variats, de la màxima qualitat, delicatessen, i qui millor mos ho pot explicar és en Tomi. Tomi, bon vespre. Molt bon vespre. Com va? Molt bé, molt bé. Per cert, Victòria, l'any passat Tomi, tu eres aquí amb en Raül, eh? Sí, ben cert. O se posa falta. El ben vera, sí, sí. Mem, què podem trobar per aquí? Pues mira, lo primer de tot, vins. Vins de Sedeo, de Pla i Llevant, que són espectaculars. Sí, un sí. Vins, sobretot, arrosats, que estan de moda, apuntau-vos. Després ja saps aquella dita que diuen que no vino i queso saben a beso. Pues tenim un formatge espectacular. Quan són els formatges de Mahó Menorca. Gran protagonistes en aquesta fira. I després, la reina. En nosaltres està a la sobrassada de Mallorca. El producte estrella. El producte estrella que està aquí. I la veritat, el nostre, la gent que ens visita, tasta l'autèntica sobrassada de Mallorca. He de dir, Victòria, que en els peninsulars els encanta la sobrassada. No m'estranya. I la gent pot venir aquí a tastar tots aquests productes de Mallorca i de Menorca, se'n pot endocar seva, se pot comanar i així conèixer de més a prop la gastronomia balear, perquè l'objectiu és promocionar les illes com a destí turístic. Però aquí tenim en Bosco. Bosco, bon vespre. Hola, bon vespre, què tal? Com va? Primer de tot, enhorabona pels millor, pels premi al millor formatge apurat d'Espanya. Uau, enhorabona. Moltes gràcies, la veritat, no ens ho esperàvem. Com a representant de Rodríguez Quintana estic molt content, però després com a menorquí i com a president també estic molt content perquè el segon lloc, la medalla de plata, també se l'ha enduit el menorquí, que ha estat el lloc de Subaida. I després, amb la categoria de formatges joves, de formatges semicurats, pues el tercer puesto, la medalla de bronze, també està per un formatge de Mahó Menorca, que és de Son Vives, no? de Ferreries. Molt bé, i quina importància té aquesta fira gastronòmica a nivell de Balears i de Menorca? Bueno, nosaltres sempre diem que la millor promoció per nosaltres és que la gent tasti el nostre producte, no? I venim aquí per això, perquè la gent provi el nostre producte, ens conegui, i és una fèria, això aquí, any darrere any, va començar amb un pavelló i mig, doncs pues ara estem en quatre pavellons, no? Hi ha una quantitat ja d'expositors i de gent que es mou per aquí, i és l'important d'arribar a molta gent. Així és, moltes gràcies. I de Victòria i nosaltres quedem aquí, farem una volteta i més tard tornem a connectar i tenim una sorpresa perquè xerrarem amb uns cuiners mallorquins que faran una receta d'on més puc avançar que tindrà sobrassada. Té molt bona pinta. Fins aviat, Victòria.